Lola, vine aquí. Cada any per Nadal ens agrada treballar algun aspecte de solidaritat amb els nens, perquè pensem que és una cosa que també està molt connexionada amb el que és el nostre projecte educatiu, que volem donar molta importància a tot el que és la formació en valors. Per Nadal és una bona ocasió, no?, per despertar, pues, la generositat, l'ajuda als altres, el valor, donar el valor a les coses, i pensar que hi ha molta gent que necessita molts recursos, i per això l'organitzem cada any. Nosaltres sempre vehiculem la nostra campanya de Nadal amb dos aspectes. Una, que són els pastorets solidaris, que això organitza un grup de pares de l'escola i les professores, que a més són els propis actors. I després la cursa solidària. La cursa solidària, a més, és una manera també de donar valor a l'esforç en els nens. Sabem que estem en una cultura on és molt important donar aquesta importància a l'esforç. I els nens corren pels altres. I el seu esforç no és per un guany propi de guanyar una medalla per ells, sinó que és un esforç que va dirigit a ajudar altres nens. El que tenim és que ells porten una targeta i els pares són els sponsors dels nens, els pares, els avis, els tiets, tota la família, amics. I llavors cada persona que fa d'esponsor, pues, sponsoritza una volta i diu, pues, jo per cada volta que corri el meu fill, pues, li donaré un euro. I llavors els nens, pues, es tracta de fer moltes voltes per guanyar més euros pels nens pobrets. Nosaltres tenim dos projectes destinats. Un, que és ajudar aquest any amb unes escoles de la Costa d'Ivori, i de lo que fem és becar a nens perquè puguin acudir a l'escola. I l'altre és un projecte local que aquest any l'hem destinat als menjadors de la Fundació Busquets. Després, paral·lelament, tenim un altre projecte que ens ajuden, que cada any ens demanen ajuda, que és que ajudem a la Fundació Guadalupe, que és una fundació del Bisbat d'aquí Terrassa, que ajuda a mares que tenen pocs recursos i que estan embarassades o que tenen bebès molt petits. Però això és una campanya que va a part, i aquest any ens han demanat bolquers i tovalloletes. Llavors això també és una recolecta que fem aquí també cada any aquí a l'escola. Nosaltres pensem que en un món tan materialista, on els nens a vegades només centren el Nadal amb la joguina que demanaran per Reis, doncs és un moment també per veure que el Nadal és algo més, no? Que el Nadal és, doncs, aquest donar als altres. I aquest seria una mica el missatge més important de la nostra campanya.